Ho intento, però... Però faig el ridícul. Com a mínim ho intento. Sí, és que vaig tenir una nòvia que era més jove que jo. I li agradava molt anar de marxa, llavors jo també hi havia d'anar. Mm. Vas estar amb aquesta noia després de separar-te a la Sònia, no? Sí, per què? Quan us separeu, els tios acostumeu a anar-vos amb noies més joves. Oh, jo que em pensava que havia tingut una relació fora del comú, eh? Oh. El meu consultori és molt habitual. Les preguntes sobre aquest tipus de relacions. Sí, noia jove, home més gran. Mm. El Dani i la Judit són l'excepció. Brindo per ells. Sí, per ells. Saps, quan estava de viatge, llegia sovint la teva secció. Ah, sí? Sí, m'agradava molt. Ai, moltes gràcies. Mm. Ara que no en sent ningú. A una de les consultes te les inventes, no? Perquè, a veure, no pot ser que la gent estigui tan tarada del cap. Que no? Que sí. Que la gent està pitjor del que t'imagines. No. He vist coses molt fortes. Me les han explicat. Ja. Però la gent exagera, no sé, per impressionar o alguna cosa així. Suposo que alguna vegada m'hauran colat una mentida, però... Jo intento contestar de la manera més honesta. Mm, i creativa, no? De les coses també que més m'impressiona és això, la teva resposta, normalment molt, molt imaginativa. No, això sí que ho tinc. Sí. Va, explica'm alguna cosa, tu. Jo t'explica moltes coses, jo ja, aquesta nit. No. Que sí? Prefereixo alguna cosa picant. Amb aquest viatge que has fet segur que tens alguna experiència. Que no, de veritat, sí. no hi ha coses gaire picants. Va, Ernest, que segur que has tingut alguna experiència amb alguna noia, jo què sé. Mira, el més sucós que et puc explicar és que estic passant una època de sequera molt llarga, que sí que vaig tenir un rotllet, però que tampoc no val la pena recordar, i que és molt trist tot plegat. No m'ho puc creure. Sí. No, un tio tan guapo com tu i amb aquesta mirada. Quina mirada? Aquesta mirada que tens, que podria tombar d'esquena qualsevol dona. No exageris. No, no exagero. És molt agradable com em mires. T'he de perdonar. Vols que anem? Sí.